Hola, bon dia. L'últim dia els deixàvem amb una definició de mots encreuats extreta del rotatiu manresà Regió 7 i signada per l'enigmista que hi fa la col·laboració Jordi Alins. Lloc on despullen uns animals per vestir-ne uns altres, dèiem. De 10 lletres. La resposta té un to marcadament ideològic de defensa dels animals i és una pallateria. Una de les pallateries més conegudes de Barcelona és, o es diu, la Sibèria. Aquest rètol seria molt més irònic si en comptes de pells venguessin pales i pics. I el que ens hem dedicat avui és a buscar rètols amb una mica de sornegueria que hi ha en diversos establiments. I així, si vostès es passegen, per exemple, per Tona, trobaran una botiga de fotografia al qual el seu propietari no s'ha estat de posar el seu cognom al rètol. Aquest senyor es diu Pena i la botiga es diu Foto Pena. A Tarragona, molt a prop de la catedral, hi ha una cistelleria que ja té un nom xocant una mica més elaborat. Resulta que els amos, o en tot cas qui va batejar el local, devia posar-li un cognom d'origen austríac, que ens sonarà a xocolata, Lind, així acabat amb D, però al costat d'aquest Lind van posar també una contracció, una abreviació del que en castellà seria una cesteria. De manera que si vostès alcen el cap i miren el rètol, veuran que aquella botiga es diu l'Incest. Segurament els propietaris no són conscients d'allò que tenen al rètol. Hi ha molts rètols d'aquests que són xocants perquè demostren una certa ignorància, un cert desconeixement d'alguna altra llengua, normalment del català. Si no, no s'explica com un saló de bellesa a Sabadell es pot dir Coni, així com si diguessin Sony, acabat amb Y, però. O bé una autoescola, de fet, un seguit d'autoescoles que tenen una associació i s'anomenen FINEM, que és un acrònim d'una federació, etc., però, esclar, en català el verb finar vol dir morir-se, de manera que FINEM vol dir ens morim i tractant-se d'una autoescola ja m'explicaran. Finalment, els volem deixar amb un exemple d'humor negre que ha de merèixer la repulsa general i, sens dubte, demostra molt mal gust. Direm el pecat però no el pecador, molt a prop d'una gran comissaria de policia aquí a Barcelona, hi ha un establiment de pneumàtics que han tingut la humorada, l'humor negre, de posar-se goma 2, sense comentaris. En aquestes dates nadalenques, les pantalles de televisió s'omplen de pel·lícules de marcat to bíblic en el qual ens expliquen les històries de les Sagrades Escriptures una vegada i una altra en diverses modalitats. Avui els hem preparat, pel mateix preu, no el farem una pregunta, sinó dues preguntes, totes dues de marcat caire nadalenc. D'una banda, volem preguntar-los si saben com és que cada vegada que esternudem algú decideix esmentar el nom de Jesucrist. Per què ens diuen Jesús quan esternudem? La segona pregunta també és de marcat caire bíblic. Si veuen algunes d'aquestes pel·lícules, veuran que el símbol distintiu dels primers cristians acostuma a ser un peix. Per què el peix era el símbol dels primers cristians?